pregunta que presenta Junts al ple de l'Ajuntament, l'alcaldessa Marta Martorell, diu: en el ple del 2 de febrer, el grup municipal de Junts per Tiana va demanar a l'alcaldessa explicacions públiques sobre el decret 30/21 de 22 de gener de 2021 i encara no hi ha hagut resposta. Un mes després, reiterem la pregunta. Pot explicar al ple municipal per què ha retirat, abocat, que és el que diu tècnicament el decret, totes les funcions que tenia delegades al regidor Mateu Hernández? Gràcies. Vaig abocar les competències quan vaig ser coneixedora d'uns fets extraordinaris i complexes. Com bé molt bé saben, perquè han estat degudament informats, s'han realitzat a la sala Albéniz una instal·lació per un sistema de so sense l'aprovació del projecte previ perceptiu i, per tant, sense les autoritzacions pertinents. Donat que el regidor Mateu Hernández podria ser-ne el responsable i alhora promotor, i aquesta instal·lació no s'ha realitzat sota el control de cap tècnic municipal, vaig prendre la decisió immediata d'abocar les competències a l'espera d'aclarir-ne bé els fets. D'acord amb el coneixement més profund de la situació, amb l'ajut de diferents informes, tant interns com externs. Bé, doncs, això és com el Tiana Negra, parlem que faci broma perquè la situació és molt greu, però aquí anem descobrint a cada ple una cosa més. I aquí hem d'anar fent de Sherlock Holmes d'investigadors com les millors novel·les del gènere, i avui tenim un pas més. Li agraeixo, senyora alcaldessa, que ens hagi dit, després de tantes setmanes, públicament, doncs, per què s'ha produït doncs, aquest decret i aquest cessament amb aquestes funcions, perquè fins ara no teníem constància. Avui s'ha repartit a Tiana, crec que la majoria de tianencs ja ho han rebut avui, la revista Tianat, en el qual, doncs, a la part dels articles que fan els grups municipals, Junts per Catalunya Tiana, i em permetin que els hi llegeixi, diu: parlem del nostre poble, el mes de febrer es va generar una polèmica pel fet que el regidor de Junts per Catalunya, senyor Mateu Hernández, va fer passar uns cables de so a la sala Isaac Albéniz. El nostre regidor, amb una llarga i exitosa experiència professional a l'empresa privada, té el tarannà de procedir amb agilitat, amb diligència i de fer-ho amb els menors costos possibles. El regidor va prioritzar aprofitar l'oportunitat que s'estaven passant uns cables per la teulada de la sala Albéniz per afegir-hi un altre cable de so, la qual cosa havia comentat verbalment a companys regidors i que ha permès i enri vol pagar el mateix regidor a través d'una donació que, per cert, l'Ajuntament a dia d'avui encara no resol els tràmits d'acceptació. Per tant, en aquests capítols del Tiana Negra, es confirma que es va fer una instal·lació de sol a sala Albéniz, que tot apunta que eren les obres del cine, que es començaven a fer les obres del cine. Diu, vostè ha confirmat, però aquí anem més enllà, perquè en aquest article de Junts per Catalunya es diu: la qual cosa havia comentat verbalment a companys regidors. Vull demanar al senyor Mateu Hernández que ens expliqui a quins regidors havia comentat que havia fet aquestes obres. I després també diu: vol pagar el mateix regidor, que el mateix regidor vol pagar a través d'una donació, que per cert l'Ajuntament a dia d'avui encara no resol els tràmits d'acceptació. Per tant, se'ns obren noves preguntes i nous interrogants. Línia Nord ha titulat aquesta tarda la notícia: l'equip de govern coneixia la intenció de fer obres per un futur cine a la sala Albéniz. Per tant, anem aclarint les coses. Preguntes que se'ns plantegen. Entenem que les funcions que retira el regidor és per aquests fets. Sí, ja ens ho han aclarit. Qui sabia que s'anaven a fer les obres? Perquè diu: s'havia comentat verbalment a companys regidors. Es va comentar en una junta de govern, es va comentar a reunions de govern. Qui dels presents, sisplau, si m'ho poden aclarir, sabien que s'havien de començar a fer aquestes obres? L'article diu que l'equip de govern no ha acceptat encara la donació d'aquestes obres. Llavors, com s'han fet aquestes obres al Teatre Municipal? Qui les ha pagat? Qui ha donat permís perquè es fessin? La senyora alcaldessa ens acaba de dir ara que això s'ha escapat del control de l'administració pública. Per tant, això s'ha fet al marge de la llei de contractes del sector públic, contractació menor, hem de suposar, per les informacions que tenim, aquesta obra va costar 12.000 euros, però el pressupost que posaven, ho deien vostès mateixos, van fer un càlcul als tècnics del que costava el cine, era de 50.000 euros. Això ja no seria un contracte menor, s'escaparia un contracte menor, sigui com sigui. Si això fos contractació menor, cal un informe tècnic, tres pressupostos, un informe d'intervenció, l'aprovació de la despesa per part de la Junta de Govern. Això ha passat o no ha passat? Si n'estava en el cas, perquè s'havia comentat, com diu l'article de Junts per Catalunya Tiana, doncs qui ho sabia i qui havia autoritzat que es fessin aquestes obres? Són unes obres, ho vull deixar clar, no és només passar un cable,
és una obra pública, el teatre municipal, que no es pot escapar en cap cas del control de l'administració. Algú ha donat les claus a l'empresa perquè faci la instal·lació, hi ha una normativa de seguretat en tota obra pública que també s'ha de complir i al marge de moltes altres coses, el teatre està protegit perquè està catalogat com un patrimoni cultural. Per tant, tenim encara en aquests nous capítols per entregues del Tiana Negra moltes coses per aclarir. Avui hem sabut que... perquè el que estem veient, i és un de les pors que tenim, vostè ha obert una investigació, però és que estan investigant només el regidor que li han cessat les competències. Però qui investiga l'alcaldessa? També s'està investigant l'alcaldessa, perquè aquí veiem que hi ha una acusació velada o no tan velada de que aquí ho sabia més gent. Per tant, crec que s'haurien d'investigar tots entre tots, perquè no és només que un regidor fes una cosa al marge de l'equip de govern, de la Junta de Govern, és que el regidor ho havia comunicat, no sabem a quin espai, si una Junta de Govern, si una reunió de govern. Qui ho sabia o qui no ho sabia? Ens ho han d'explicar i ens ho han d'aclarir. Hem estat un mes per saber per què s'havia cessat el senyor Mateu, esperem que no haguem de passar un mes més per saber qui sabia que estaven començant a fer aquestes obres. I encara em sobren 15 segons. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Salvatierra. Jo volia dir que jo tinc des d'ahir un comunicat d'un expedient sancionador i que jo, pues, a partir tinc 10 dies per al·legar les coses que cregui convenients i és el que farem aquests 10 dies, explicar-ho amb les al·legacions que presentarem en aquest cas. Moltes gràcies, senyor Mateu. Senyor Hernández. Passem, doncs, a la pregunta, recollim les preguntes que ha formulat i passem a la següent, que és la pregunta del grup municipal de Junts per Tiana sobre quina data es va fer la nova instal·lació tècnica de la sala Albéniz. Sí, llegeixo també per la senyora alcaldessa. El 18 de febrer el diari Línia Nord va publicar una informació amb el titular Sala Albéniz, 2. Ja s'hi han fet obres per un futur cine? On la notícia s'hi diu textualment, i llegeixo ara textualment la notícia. La volia compartir, però veig que no es pot compartir pantalla. No sé si ho diu el ROM, però crec que estaria bé que es pogués compartir pantalla. Diu, les obres de climatització de la sala Albéniz de Tiana sembla que no han estat l'única actuació que s'ha fet a l'espai des del seu tancament el passat estiu. En unes fotografies a les quals ha tingut accés Línia Nord, es pot comprovar com el quartet de control situat al galliner del teatre s'hi han instal·lat una sèrie de cables que baixen del sostre i que també donen a la zona de butaques. Aquesta instal·lació ha obligat a reforçar el conducte que connecta amb el sostre i habilitar una nova canalització que creua per la zona de seients. I afegeix el text de la notícia. Segons confirma un dels tècnics de l'equipament, els nous components instal·lats indicarien que es tractaria d'una primera actuació per al muntatge d'un futur cinema a la sala. El professional apunta que algunes de les millores introduïdes no s'utilitzen en teatre i que la nova instal·lació en general està pensada per alimentar alguna cosa. A més, destaca que l'espai ja comptava amb material de vídeo bàsic per si alguna de les obres requeria projecció d'imatges i alerta que els nous conductes podrien no ser compatibles per falta d'espai amb l'equip que s'utilitza habitualment per controlar la llum i el so. Volia compartir pantalla perquè poguéssim veure qui ens està seguint aquestes fotografies del que ja s'ha fet al Teatre Municipal. També tenia una altra notícia on es titulava que s'han retirat les claus de totes les entitats de Tiana perquè han engegat com una cacera de bruixes. Sisplau, deixin de fer el ridícul i de desprestigiar més la institució, però no els hi puc ensenyar. En tot cas, la pregunta és en quina data es va fer aquesta nova instal·lació tècnica a la sala Albéniz? Gràcies. Senyor Salvatierra, respondrà el senyor Mateu Hernández. Un segon, senyor Mateu. Preguntava si el ROM ho tenia previst. No, segur que no ho té previst, perquè el ROM no tenia previst una pandèmia mundial ni els plens telemàtics. Per tant, seran coses que haurem d'acabar de treballar. Senyor Hernández? Sí, les instal·lacions van fer exactament des del 14 al 22 de desembre. Moltes gràcies, senyor Hernández. Doncs passem a la següent pregunta. No? Digue'm, senyor Salvatierra. Sí, em pertoca la rèplica, dic. Bé, suposo que això s'haurà d'aprovar amb un peritatge i comprovar-ho el 14-22 de desembre. Perquè, clar, a veure, per què vaig per aquí? Per què vaig per aquí? Doncs perquè en aquest llibre i sèrie del Tiana Negra, que estem desvelant coses,
ningú entén, perquè el cap de setmana del 13 de desembre, i no és casualitat, suposo que ara em digui el 14, doncs un regidor comencés a demanar per WhatsApp el vot pel cinema, i una alcaldessa, de manera coordinada, el diumenge des de casa, doncs saltant-se el seu propi decret, saltant-se la llei de protecció de dades, saltant-se tota la traçabilitat necessària i a través d'un full Word, doncs entrant tot un seguit de dades. Una de les hipòtesis que els vull plantejar és si tota aquesta operació de captar vots, perquè clar, amb la Núria Amado aquí present, doncs vam anar fent captures de pantalla de com anaven els vots aquells dies i el dia 11 de desembre el cine estava que no entrava. Bé, doncs potser Sherlock Holmes haurà d'investigar si potser aquesta operació a correcuita aquell cap de setmana recollint vots de manera irregular, com a mínim irregular, doncs era perquè entrés al cine, perquè imagini-se que no entra al cine i ja estava començat a fer el problema que haguéssim tingut. Doncs aquesta és una de les hipòtesis, evidentment. No, la meva pregunta anava cap aquí. Si resulta que el cine s'havia fet... crec que no és casualitat que vostè, senyor Mateu, ens digui que això va començar el 14 de desembre, s'haurà d'aprovar també, però tota la part que ningú entenia de la captació de vots en aquell cap de setmana anterior prendria més sentit i s'entendria perquè, de manera coordinada, una alcaldessa i un regidor van començar a buscar vots doncs perquè sortís al cine. A veure, si tampoc puc ensenyar el gràfic perquè m'havia currat un gràfic, perquè clar, com que tenim el full Word i sabem el resultat de la votació del full Word, per tant, els vots recollits aquells dies, no sé si posteriorment en van recollir més també, però aquells dies el cine té 19 vots i després l'espai de la gent gran en té 6, els emprenedors 7, els artistes 4, o sigui, vostès injecten de vots. Si veuen els resultats finals com ha quedat el procés de participació, guanya l'espai de la gent gran, els emprenedors, els artistes queden tercers i el cine doncs està a la línia d'entrar i no entrar. Vostès amb aquesta captació de vots aconsegueixen doncs, dopar, diguéssim, de vots l'opció del cine. Bé, no ho sé, és una hipòtesi, però per això demanàvem la dada, perquè... Sherlock Holmes diria aquí van intentar que sortís al cine sí o sí, perquè si no s'hagués vist que ja l'havien començat a fer. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Salvatierra.